Bona tarda, bon dia. Estem en un nou vídeo. Ha passat un mes. Intentarem fer vídeos més assiduament. Avui anem per un dels grans autors de la literatura de terror, que és un dels autors que Déu-n'hi-do. La influència que ha tingut posteriorment amb altres autors, com principalment amb Lovecraft, amb Conan Doyle, Stoker, Stephen King, tots aquests, no? del segle XX, no? I és més ni més que Edgar Allan Poe. I la novel·la que ressenyaré avui és la narració d'Arthur Gordon Pym, l'única novel·la que té Poe en la seva extensa carrera. No? Bàsicament en relats curts de terror, detectivesc i d'humor també. Que tenim aquesta edició del 91, d'edicions Barcanova, il·lustrada i no abreviada. Aquí tenim un dibuix de l'autor, traducció de Roser Verdaguer, il·lustracions de Julio Gutiérrez Mas. Bé, l'acabo de llegir, el llibre que tenia pendent, que tenia aquest llibre, no vaig comprar el 91, tal com posa que està publicat, però sí que el tenia 15-20 anys, potser, a la biblioteca tenia pendent, no? A Poe, i finalment ara l'he llegit. A Poe, aquest tomo que tinc també en català. Aquí tenim l'estuig, foto de l'autor, Edgar Allan Poe, tots els relats. En dos volumens. Aquí tenim el primer, que en aquest primer volumen estan els principals relats. No? Tenim el Pou del Pèndol, el Retrat Oval, la Màscara de la Mort Vermella, la Caixa Lunga, Leonora, Berenice, Morella, Lègia, la Caiguda de la Casa Asher, les altres més desconeguts, Silenci i Faula, o el conte de la muntanya escabrosa, aquests són més estranys, però tenim el dimoni de la perversitat, el gat negre, l'escarabat d'or, sí, tenim aquí, l'assassinat de la Rue Morgue i el misteri de Marie Rouget són els casos policials del seu personatge detectiu Arsène Lupin. I la veritat sobre el cas M. Valdemar, que es basa a l'editorial Valdemar, en aquest relat, la seva definició d'editorial. I el segon volumen ja són relats més desconeguts. Aquests que he dit s'han recollit més en un llibre, una recopilació que es diu, s'ha anomenat sempre les narracions extraordinàries. No? Jo tenia un volumen a casa de la meva mare de circulatores que estaven tots aquests contes. No? Aquí són més desconeguts. De fet, aquest volumen no l'he llegit, no. L'home dels negocis, l'home de la multitud, la biografia d'Itàlia del senyor Timon Bob, hi ha també relats humorístics que he referit. Aquí són més desconeguts. Hi ha algun les Finch, són més desconeguts. No? Bé, la narració d'Arthur Gordon Pym, perdó. De fet, és un relat que realment m'ha posa els pèls de punta. Passa d'una rapidesa increïble, és vertiginós. Totes les vicissituds dels personatges, de com es troba, és un relat mariner. Un relat mariner... Poe no tenia experiència com a mariner, no? De fet, es va referir a diversos relats com el Capità Morell, si me'n recordo que està per aquí, que es va referir amb ell per trobar referències i dades marineres. No? A diferència d'altres autors que sí van ser mariners, com per exemple Joseph Conrad,
que escriuria a partir de 1895 amb la Folia del Mayer, si mal no recordo, Cor de les Tenebres, Lord Jim, l'obra mestra de Lord Jim. Llavors teníem a Hodgson, William Hodgson, que també va ser mariner, que es va dedicar més al relat de terror mariner. Té altres novel·les que són d'ambient mariner, però del mar, però principalment són de terrors mariners. Ell també va ser mariner, ho va deixar-ho. Stevenson crec que també va ser mariner, ara no recordo bé. I en aquest cas Poe no va ser mariner, però es va informar. Va estar en una calle militar, allò, va tindre una vida molt azarosa, problemes amb l'alcohol. De fet, mor que és pràcticament de delirium tremens. Aquesta novel·la està tot el Poe concentrat del Poe de terror, no? Que podem treure el Pou del Pèndol, el Pozo del Pèndol, la caïda de Cassàxer o Gat Negre o altres d'aquests, no? Inclús una mica detectivès també. És la història d'un mariner i dos amics que s'embarquen en un barco ballaner, un d'ells de polissó, l'amaga un de l'altre i el té allà amagat. I s'hi van passant diverses coses, un motín a bordo, una gran desastre entre els mariners, es ballen entre ells, s'arriba realment al canibalisme per sobreviure, barcos de morts que passen per allà, el passatge del barco de mort és escalofriant, no? Finalment són rescatats per un altre barco i van a parar a l'Antàrtida. El relat a poc es va fent més fantàstic, més escalofriant, més horroritzant, no? Més que dius, bueno, inclús donen unes dades de l'Antàrtida que en aquell moment encara no estava del tot explorada, no? Hi havia unes exploracions, però més tard sí que s'exploraria a principis del segle XX amb exploradors noruecs i Amundsen, Scott, anglès, i altres, no? I finalment l'almirant Byrd, que és el que va... Primer va ser una de les últimes que va ser que ja va dir que hi havia bastes tensions, no? Aquí es fa una certa referència a terres estranyes que hi ha allà, no? El tipus de mar, una cosa que et fa pensar, no? I al final tan obert, tan escalofriant, tant que ha donat peu a altres novel·les, a altres autors que fessin la seva continuació. Com per exemple, primer Jules Verne, en 1897, any de la producció de Dràcula o l'home invisible, de Wells, i després ho va continuar una altra continuació, una suposada continuació, podem veure-ho així, no? De Howard Phillips Lovecraft, Les muntanyes de la follia, no? En què dona una certa explicació a dona una explicació més fantàstica, més imaginativa, i Verne dona una explicació a l'Esfinx de Glass, que és la continuació que va donar Verne, Jules Verne, més científica, una explicació més real, no? Més realista, no? Però bo és el que es queda això, no? Aquell final obert, aquell final que penses, bueno, què ha passat aquí, no? Què és això, no? El famós Tekelili, no? Tekelili, que criden els natius que troben, aquells estranys natius que troben allà, no? Realment és unes situacions, que es pot veure, es pot llegir el profund Poe, no? Que trobem en les narracions extraordinàries, no? I bé, és vertiginós el relat i es llegeix molt ràpidament, no? Bé, aquesta edició té un epíleg, eren edicions que estaven molt bé, que de fet emulaven o era la mateixa editorial de les de Naya, de tots llibres de Naya, que hi ha un epíleg al final, en què s'explica aquí, l'època, la conquesta de l'Oest, dies del Cua de Glòria, petits capítols al marge, que et va dir, no?, que la biografia de l'autor, no?, i la seva posició en els moments històrics en què es publica la novel·la i la biografia de l'autor des que era petit, no? Són breus, però molt eficients. Estava molt bé, que segur que encara es continuen fent. Que es troba, que Naya ho fa,
i Barca Nova que està vigent. No? Bé, doncs un petit homenatge al autor d'avui, Edgar Allan Poe, que Déu-n'hi-do, és una obra ha deixat una empremta molt gran en la literatura i en la literatura de terror en general. Doncs bé, doncs vinga, fins bona tarda, bon dia.